Té vostè el projecte de la candidatura? Creu que donar suport acríticament a la candidatura als Jocs Olímpics d'hivern contribuirà a solucionar aquests problemes o els agreujarà encara més? I finalment, consultarà la gent de l'Aran sobre els Jocs Olímpics? En aquests moments, jo crec que el territori el que no està disposat és al no a tot. I hi ha determinats sectors que són el no a tot. Són el no al turisme, són el no a la neu, són el no a absolutament tot. Per tant, no neguem el debat. Dir que el Consell General d'Aran no està portant a terme un debat transparent, demanar que si sabem com serà aquest projecte, doncs només cal saber com funciona una candidatura de Jocs Olímpics per saber que primer es presenta la candidatura i posteriorment es treballa el projecte. En aquest cas, som coneixedors, hi ha una comissió que treballa des de fa temps, tant entre Catalunya, Aragó, les federacions i el Comitè Olímpic Espanyol, on s'està treballant això. I el Comitè Olímpic Espanyol ho diu molt clarament, les inversions en Jocs Olímpics són finançades pel Comitè Olímpic Internacional i l'Estat que les acull pel que fa referència a allò que s'ha de fer per als Jocs Olímpics i les inversions al territori, que és el propi territori qui les decideix. Per tant, aquí també, deixi'm que ho digui així, podria llançar una altra pregunta. Per què Barcelona 92 va tenir l'oportunitat de transformar-se i per què el Pirineu no ho pot fer? I si no ho pot fer en aquests jocs, jo el que demano és que, sisplau, algú ens expliqui quina és la proposta pel Pirineu o per l'Aran. Sobre la consulta, i acabo amb aquest tema, nosaltres el que hem plantejat és que el que reclamem al govern, i així li hem fet arribar, és que respecti l'autonomia de l'Aran, perquè la pròpia llei ens reconeix la potestat d'organitzar consultes i la nostra voluntat és fer aquest procés de participació on debatem entre tots realment quin model de territori volem i quin paper han de jugar aquests jocs. Jo no sé per què hi ha determinats sectors o persones que s'entesten en vincular el turisme amb els Jocs Olímpics. És a dir, el fet que hi hagi uns Jocs Olímpics no ha d'anar vinculat a que aquell territori després, evidentment, és un territori que es farà conèixer. No podem oblidar que en aquest cas l'Aran és un territori que viu del turisme. És que no hi ha més. És que el que hem de treballar i està treballant aquest govern que jo represento és que sigui un turisme sostenible. El debat de la sostenibilitat no té a veure amb els Jocs Olímpics. El debat de la sostenibilitat té a veure, ho he dit a la meva intervenció, en trobar un equilibri entre la sostenibilitat ambiental, la humana, l'econòmica i la territorial.